clar, aquests són els elements i els elements que haurem de parlar, tu i jo, diguem, perquè sí que hi ha uns aspectes de com hi han de coincidir. Llavors, quan coincideixen funciona i quan no. O sigui, la visió de l'obra, si es vol una obra amb més lleugeresa, si es vol més transcendent, hi haurà aspectes, o sigui, els sacerdots, com els voldrem? Els voldrem amb una transcendència absoluta o no? Els voldrem d'una manera més lleugera i que no sigui tan transcendent. Que allò que expliquen no és tan transcendent. Això haurem de veure i trobar el punt. Clar que tot anirà d'acord, tu com els vesteixis ja anirà d'acord. Com els vestim, com és la llum, això anirà... Quants n'hi hagi, perquè si fem una cosa molt pomposa amb 2 sacerdots, semblaran ermitans, llavors sí, clar, si tenim ermitans els haurem de fer més austers i no podrà ser, si van vestits amb saques serà difícil que llavors tinguin, jo els hi fiqui un ornament de daurats, no? Nosaltres sí que juguem amb el teatre, diguéssim, amb un espectacle, es juga amb el ritme, o sigui, la base, l'aigua és el ritme, però no només el ritme de tempo, sinó el ritme de colors, el ritme d'entrades, sortides... És el fluir? El fluir, sí, seria el... Exacte, i si tens alguna cosa que et delimita, com el ritme musical, és perfecte per un director i per uns intèrprets, perquè han d'entrar allà dintre, o els dissenyadors de vestuari, de llums, de vídeo, de sonografia... Es tracta de treballar tots els altres ritmes de tots els altres codis, a part del musical, perquè s'adeqüin en el ritme del que va bé i que està escrit i que a més va bé en l'orquestra.